vam confiar massa i hem omplert massa el dia, però ens fa molta il·lusió que l'última taula rodona sigui una taula amb escriptors, escriptores, que no forçosament han d'haver llegit el Coses Vistes, però que són aquí convidats amb la intenció que ens expliquin com va ser la publicació del seu primer llibre, l'impacte que va tenir en les seves trajectòries, i no volíem deixar de convidar escriptors i escriptores d'avui. És a dir, que si parlem de Coses Vistes és perquè és un llibre que té molts lectors, però que això no ens ha de fer perdre el sentit del present i el futur de la literatura catalana. I els dono les gràcies a tots tres, a tots quatre, perquè ens fa molta il·lusió que sigueu aquí. Alguns heu vingut per primera vegada a la Fundació Pla, d'altres ja ho coneixem més, però de veritat que ens fa molta il·lusió i que creiem que és un final de qualitat que també ens el mereixem, tots plegats. Gràcies. Bona tarda. Jo soc el Cap Antoni Roig i tinc diversos honors avui. El primer de tot és estar assegut al costat d'aquestes tres persones, aquí llegit i aquí no coneixia. El segon, ser l'únic dels ponents de les jornades que aquí al costat no té entre parèntesis el nom de la universitat, perquè no sóc acadèmic. Abans de començar, el meu amic Joan Safora em deia això ara ja s'ha fet de nit, ja sembla aquelles últimes classes de la universitat, a última hora, que fa mandra, ara aquí veig que el senyor Quintana està berenant, ja... És una mica aquell canvi qui pugui, estrat. Però he pensat, Joan, estàs equivocant, és al revés. Tots els que heu vingut abans heu sigut taloners del grup Estrella del Consell. Per tant, us prometem 60 minuts de fantasia i frenesí. I començarem amb una cosa obligatòria. Començarem amb un concurs. I aquest concurs és molt senzill. Jo diré una frase i faré una aturada, i en aquesta aturada heu de dir quina paraula hi ha. I si la dieu bé, podreu seguir aquí, i si no, la porta està endavant. I la frase és la següent. Com que hi ha tanta... Han hagut de col·laborar a la universitat. Crec que la llibertat. Correcte? Aquesta és la frase clau per ser aquí, assistents. I aquí al costat, com he dit, no hi ha entre parèntesis UAP o UDG o el que sigui, però sí que hi hauria d'haver, Francesc, això ho hauríem de tenir controlat, AP 2714, que és el meu nom, és el meu número del carnet de Club de Bruixetes de Josep Pla. Perquè crec que tots els que sou aquí formeu part del Club Secret de Bruixetes de Josep Pla, que és un club secret i no es pot dir a ningú que existeix. Jo hi vaig accedir gràcies al soci 2066, que és el Joan Safon, i ara m'està fent una fotos al soci 0003. Encara no m'ha dit mai qui és el soci 002 ni el 001, però això és un misteri que no ho resol a mi. No sé si vosaltres sou socis i sòcies d'aquest club. Suposo que sí, no? Sí, no? Tu, Núria, ets una mica indecisa, eh? Sí, perquè jo he entrat tardanament. Tardanament. Home, has dit grip, per tant ja estàs dins. És la paraula clau. Però l'he descobert fa poc. L'has descobert fa poc, perquè és un club secret. Però és un club molt important. Sí, molt important. I és un club que et permet portar aquí 10 hores i tenir ganes de que no s'acabi mai. És magnífic. Hem vingut a parlar d'aquestes tres persones, us les presento d'esquerra a dreta, la Núria Bendicho, la més jove de la taula, nascuda l'any 1995, filòsofa. Bueno, no, això és molt bé. Estudiant de filosofia. Sí. Això és el que diu la Viquipèdia. Eterna estudiant. Eterna estudiant de filosofia. I autora d'un únic llibre, de moment, Terres Mortes, finalista del Premi Anagrama, i del qual parlarem una estona a la conversa d'avui. Al seu costat, del llibre, del premi. Al seu costat tenim la Cristina Massanés, nascuda l'any 1965, filòsofa. Com ella. Com ella. Bé, escriptora. Has escrit a Descobrir Catalunya, Sàpiens, El temps de les arts, però sobretot ha escrit, per exemple, Lídia de Cadaqués,
Germán Gargallo, Cos Pintura Horror, Heroica o Marxadors. I al seu costat el Sebastià Alzamora, diria que l'autor més prolífic d'aquesta taula de carrer. No vol dir res de poc. Nascut l'any 1972, membre del LLEC, de la secció filològica, que va arribar al territori de les lletres catalanes amb un llibre de poesia anomenat Rafel, del qual ara parlarem, que després vas guanyar el Premi Documenta amb Extinció, el Ciutat de Palma amb Sara i Jeremies, els Jocs Florals de Barcelona, el Premi Josep Pla amb La pell de la princesa, el Premi Carla Riba, el Premi Sant Jordi, i ja no n'hi cap més perquè se m'ha acabat la tinta del bolígraf. Hem vingut a parlar precisament dels seus primers llibres, perquè si som aquí es pot parlar de coses vistes, que va ser el primer llibre a Pla, i com veieu la conversa serà una conversa, no una taula rodona, sinó una taula horitzontal i esfilassada. I us volia començar preguntant a tots tres, que em respongueu amb la brevetat possible. Primer de tot, la pregunta més important. Per què escriure el primer llibre? És a dir, quin és l'objectiu d'un primer llibre? Vosaltres creixeu, som criatures, creixem, deixem de ser adolescents, hi ha un moment que som adults, i hi ha un moment, a l'edat que sigui, tots tres en edats diferents, que sentim la necessitat, no sé si necessitat és la paraula, el desig, el repte, de transformar una paraula que és escriure en una altra que és publicar. Amb quin objectiu? No sé si és una pregunta molt difícil. Qui arrenca? Vols arrencar tu, Cristina? Val. Vinga. A veure, jo crec que en el meu cas jo no tenia cap intenció ni de ser escriptora, ni de dedicar-me a publicar, ni cap cosa semblant. Jo vaig estudiar filosofia i vaig llegir molt i segueixo llegint molt, si soc lectora. Llegeixo més assaig que ficció, perquè això ja em situa a mi, però us ho comparteixo perquè crec que situa, i no perquè tingui cap problema amb la ficció, si tingués més hores i més vides, en llegiria, però les que tinc i llavors sempre acaba pesant, no sé si acaba l'assaig. I llavors jo vaig escriure aquest primer llibre, jo crec que tenia 33 o 34 anys, això inicialment era un treball de doctorat, a mi em va captivar un personatge i em va seduir molt la idea d'intentar veure com és el món d'algú que necessita construir una visió delirada del món, de la realitat, per seguir vivint. Parlem de l'idiota. Parlem de l'idiota d'aquests. I va ser això, o sigui, va ser un interès, no sé, quasi teòric, no? I a partir d'aquí, doncs, va ser, penseu, doncs, a veure de documentació que trobo, si hi ha història oral, si hi ha persones que recorden, i a partir d'aquí va anar creixent, i va ser un treballet de doctorat i va ser una visita amb un gran editor que era en Jaume Bencorba a fer-li una proposta i jo crec que això donaria per fer i va acabar sent un llibre. Però va ser així com... Per mi va ser un interès teòric d'un personatge, no? I a partir d'aquí... Després va venir l'escriptura, però primer va això. Sebastià? Jo sí que volia ser un escriptor. Ara, en realitat, ho pensava que m'ha vingut la pel·lícula aquella de l'Scorsese d'una de les nostres, de Montfredes, que comença amb el personatge dient, diu, fins allà on tinc record jo sempre vaig voler ser un gàngster. I allà on tinc record tu sempre vas voler ser un gàngster. Jo volia ser un escriptor, perquè m'agradaven, segurament al començament no hauria sabut dir ni escriptor, el que m'agradaven eren les històries. M'agradava que me contessin històries i m'agradava contar-les, no? I quan era nen ja era un nen que contava històries i devia ser molt plàstic per anar contant coses, o no tant, perquè recordo que un joc que fèiem amb amics i amigues era conta'ns una història, i jo m'inventava coses i els explicava. I suposo que això estava per allà. El que passa és que vaig anar canviant de gènere. Jo al començament volia fer còmics, que era el que llegia. O sigui, jo el que crec que sempre he tingut és com
una cosa mimètica, no? Primer volia fer còmics com el Mortadelo i després com l'Astèrix, i després com els còmics de Marvel i després com el del còmic europeu, el Bilal i tota aquesta gent. I després volia escriure novel·les perquè vaig començar a llegir a la biblioteca de la Caixa, que hi havia a Llumajor, llegia novel·les o històries del Poe, llegia el Lovecraft, en fi, aquesta mena de coses. Sherlock Holmes, tot aquest tipus de literatura. I després ja el que vaig descobrir a l'institut va ser la poesia. I quan vaig llegir el Bartomeu Rosselló Pòrcel i el Blai Bonet, vaig dir, jo el que vull fer és això. I aleshores me vaig posar a escriure versos, i així és com va acabar sortint Rafel, que va acabar sent el primer llibre meu. Núria? Sí, no. Bueno, jo volia dir, en primer lloc, que a mi, jo no sabia que tu eres l'autor del llibre de Cadaqués. Per mi aquest llibre és molt important. Llibre fascinant. Jo gairebé em poso a plorar. La meva família sempre ha tingut casa de Cadaqués fins que jo vaig tenir 20 anys. És un llibre que la meva mare llegia molt. La meva mare és una gran oradora. I sempre jugàvem anant cap a sa conca, perquè a més el meu casa estava a prop de Portuguer. I sempre anant cap a sa conca jugàvem a buscar la cabana de la Lídia arran del teu llibre. I ma mare, mentre llegia, me'l anava explicant. Vull dir que forma part de la meva infància, una romanalla d'aquestes. Em sembla perquè quan jo vaig llegir Marxaron, jo no sabia que la teva no era òpera, per això preguntava, però de quin any és? Perquè clar, com situant-me, no?, en la meva infància i, no sé, m'ha fet molta il·lusió. I pel que fa a... Bé, jo també, és que com tu, de fet, jo recordo que quan era petita va arribar un punt, pels vols dels 8 anys o així, que vaig sentir el deure de ser escriptora catalana. I ho vaig sentir com un deure, o sigui, com una imposició. L'altre dia vaig preguntar a la meva mare, però jo com vaig començar a llegir? Perquè la meva ningú llegeix, no era ningú. La meva mare tenia aquest llibre i un altre, i el meu pare no, un altre, però no era un hàbit habitual. La meva mare em diu, bueno, tu dibuixaves còmics, tu dibuixaves molts còmics, sempre anaves fent molts còmics, i un dia vas arribar amb un llibre de la biblioteca. I a més el meu avi, que sí que llegia molt, i era molt independentista, molt nacionalista, molt catalanista, etc., un home molt sòlid amb les seves idees, tenia la col·lecció de clàssics catalans a la lleixa. I jo el vaig començar a agafar, no?, i a llegir, no?, d'amagat gairebé, perquè per mi eren formant part d'una cultura i d'una manera de narrar, no?, la meva societat, el meu món, que en el meu dia a dia es perdia i que ja no em trobava enlloc, no? I em permetien veure l'existència des d'un altre lloc. I llavors això, jo sempre vaig dir com un deure, no? Un deure d'inserir-me en la meva tradició, és que la gent se n'enriu quan ho dic, però com un deure d'oferir a la meva nació, als catalans, allò que puc donar, que sé donar i que tinc clar que vull donar. Sí, és això, fonamentalment. Llavors sí que és veritat que, clar, evidentment, era molt petita i no tenia res a dir, perquè era molt jove i no havia viscut gaire ni res. Llavors vaig esperar pacientment que m'arribés la primera idea al cap, el que va ser Terres Mortes, el que ha estat Terres Mortes, i vaig esperar llegint molt, formant-me, aprenent de gramàtica, començant a estudiar grec i llatí, sí, esperant que algun dia tingués alguna bona idea. I un cop va arribar aquest dia, i ara segueixo per tu i farem una roda, jo us aniré tirant preguntes, Ara que heu contestat la primera pregunta, un cop va arribar aquest dia i tu vas començar a escriure i vas començar a emplenar papers que estaven en blanc de paraules, en quin moment dius, per primera vegada a la teva vida, tinc un manuscrit llest? En quin moment te n'adones que allò ja està fet, o que creus que està fet? Bé, és que jo tinc tota la novel·la al cap i totes les oracions, els canvis d'escena, i quan l'escric, l'escriptura és el menys important. És a dir, per mi el que és important és
tota l'estructura i les oracions que enllacen, que fan, que et condueixen d'una escena a l'altra. Tu tens una storyboard al cap? Sí, quan tinc això tancat al cap, jo ja sento que aquesta obra està acabada, llavors m'emprenya molt, llavors la proseguo durant anys, i mica en mica la vaig escrivint perquè m'emprenya, perquè m'assetja constantment, no? És a dir, una escena fins que no l'escric em va perseguint, no sé si us passa a vosaltres, però obsessivament, no? És molt pesada, fins que deixo enrere la inseguretat, busco temps per mi, em poso davant de l'escriptori i em poso a escriure. Però diguéssim que jo sé les 7 novel·les que escriuré i per mi estan acabades. M'explico, és a dir, simplement... Però 6 o 8? Per què 7? No ho sé, no en tinc més. Vale. No té cap valor, simplement no n'hi ha. Hi ha més idees, però vull dir que... És a dir, per què estan acabades? Ara, tota la resta és una tasca ingent de... És a dir, no estareu d'acord amb mi, però per mi escriure és... Almenys per mi és feixuc, és tediós, m'obliga a no viure, m'obliga a no divertir-me, m'obliga a no fer birres, m'obliga a no viatjar, m'obliga a no... És un deure i és una aturada de la vida, no? I és un moment de veure per la finestra que els altres caminen sota el sol i tu ets dins d'una habitació grisa esperant acabar això per poder tornar a sortir. Bé, jo tinc aquesta sensació. El teu objectiu, i ara passo vosaltres dos, però vull que respongueu el mateix, el teu objectiu, quan vas primer pensar en el teu cap totes les escenes de Terres Mortes i després un dia deixar anar figures amb els teus amics per escriure el llibre, era entregar-lo a un premi? Era el teu... O no ho sabies si aniria un premi? És que no l'acabava mai. No l'acabava mai, mai m'hi posava i un dia vaig dir què em va fer acabar-ho? Doncs que n'estava farta, que n'estava tipa de Terres Mortes. Jo ja tu Terres Mortes, jo ja no podia més. Jo no podia més amb aquesta novel·la i llavors vaig mirar els premis literaris i vaig dir, bé, una data límit, i era anagrama. Per tant, el manuscrit està llest gràcies a un deadline d'anagrama i a la teva fatiga amb la teva pròpia novel·la. Sí. En el teu cas, Sebastià, crec que Rafael també és un premi? Sí, el Premi Salvador Espriu. I en quin moment tu acabes aquell poemari i dius, està llest, això ho envio? Li ensenyes algú abans, un professor de l'escola, a uns amics? Ho vaig passar a alguns amics i sí, a un professor, el que passa que crec que ja quan ja havia guanyat el premi s'havia publicat. Els primers lectors van ser alguns amics i la nòvia que tenia aleshores perquè ho aguantava i perquè a més el llibre, doncs, Rafael era un amic meu que va morir quan era molt jovenet, amb 17 anys, i aleshores el llibre es plantejava com una mena de diàleg meu amb aquest amic mort uns anys després, i el vaig donar a llegir a la gent que havia viscut aquesta història d'alguna manera. Però, evidentment, els comentaris i la manera que varen viure ells i jo el llibre en aquest primer moment era molt poc literari i molt sentimental, per dir-ho així. I en paral·lel jo sabia que existia aquest Premi Salvador Espriu perquè era un premi específicament per poetes joves. Es deia Premi Salvador Espriu per poetes joves. I a més, joves de debò, crec que el límit d'edat eren 24 o 25 anys per presentar-se, o sigui que era gent realment jove. I jo sí que m'havia dit algun dia m'he de fer el propòsit de presentar-me un premi d'aquest, però em feia a la vegada un cert. No diré por, però sí, pensava, bé, no guanyaré i me moriré de fàstic i aleshores m'he de preparar mentalment perquè això no vagi bé. I el vaig presentar i va guanyar. Aleshores això va ser una sorpresa i d'aquesta manera va començar la història, perquè clar, el premi comportava, el premi aquest Salvador Espriu, que ja no existeix, i és una llàstima perquè
i els premis que realment tenen molta raó de ser són aquests premis per autors joves i que serveixin per començar una trajectòria, no? I aquest en concret dua el premi gros, hi havia uns diners i no sé què, però el premi de debò era publicat a la col·lecció L'Escorpí de l'edició 62, que era una col·lecció absolutament de referència per qualsevol lector de poesia en català, no? I era una cosa que imaginar publicar un dia a l'Escorpí era una cosa molt... Era el teu al·licient pel premi? Publicat? Sí, molt més que qualsevol altra cosa. Més que els diners? Sí. Els diners, evidentment, no estan bé, però els diners ens els van patejar. Els units mateixos que s'havien llegit el llibre i ja està, van durar poc, però la gràcia era això, que el llibre sortís publicat, que sortís allà, això era com una passada. I un incís per dir que jo també m'he adonat, perquè són lent en les connexions aquestes, que la Cristina és la mateixa Cristina que va fer la línia d'aquest, que és un llibre que a mi també me va deixar estabornit de felicitat quan el vaig llegir, i que a més el vaig llegir també en unes condicions molt particulars, que era quan fa molt poc que havia començat a viure a Barcelona, que compartia pis amb uns amics comuns de la Cristina i Neus, que eren alumnes de la Cristina, a pesar que hi havia molt poca diferència d'edat, i que me parlaven molt de la Cris, la Cris ha fet un llibre que és collonut, d'una tia que era la Lídia, que ni idea, i me van portar el llibre, i allà era un pis que vivíem al carrer Tallers, que com que estava tan cèntric, doncs venia com mig a Barcelona, tot en Sant dia entrava i sortia gent, no sabies qui trobaries, era una cosa divertida. I el llibre anava com bastant de mà en mà i de mira la Lídia i tal, i tinc un record molt bonic del llibre. Aviam, Cristina, per al·lusions. Per al·lusions. Aviam, o sigui, tu pensaves quan vas fer aquest treball acadèmic que després va passar un protollibre que vas anar a veure el senyor Blai Corba, tu pensaves que... No hi van haver dos treballs, l'acadèmic... Explica'ns com has canviat la vida d'aquestes dues persones. No, a veure, hi va haver el treball acadèmic, avui com que hi ha un professor universitari, tots sabeu que el rigor i el discurs i el llenguatge acadèmic és un, molt concret i que funciona en aquell àmbit, i el text que li vaig portar a en Jaume no tenia res a veure amb aquesta cosa. Però, a veure, ara jo vaig traspassar tota aquesta gran cosa a la Lídia, personatge, a la Lídia figura, perquè, com molt bé va dir en Julià Guillamont, en una resenha que va fer a La Vanguardia, va dir que la Lídia era un personatge impagable. I, francament, jo penso que s'hagués fet el que s'hagués fet sobre la Lídia Taragrés, hagués estat lluminós igualment. No és d'allò. O sigui, la Lídia és un personatge impagable. O sigui, no ens el podríem inventar per més que haguéssim volgut, no? Llavors, això ho va posar molt fàcil. Vull dir que sí. Va ser... Bueno, va circular molt bé, de fet, cosa que passa fa, això era l'any 2001, per tant fa una pilera d'anys. Ara perquè s'ha esgotat, però perquè l'hem reeditat un parell de vegades, però encara n'anava venint, no sé, fa 5 o 6 anys encara m'arribava un d'allò que em deien que em venia 100 l'any o així, jo pensava, però quin càrrega d'anar a l'escola. I ara, a més, jo no sé si arribarà a un port o no, però Sandra Bollo t'ha parlat de... Bueno, de fet, jo ja li he passat la versió en castellà, o sigui, ara ja és del seu cantó, no? Cosa que m'havia donat en Jaume i que jo no vaig complir i mira, després de tants anys. O sigui, la vida té moltes giragonses i moltes coses. Abans la Núria ha parlat d'un deure, de posar el seu granet de sorra en la construcció de la literatura, de la seva nació, etc. Tu també, anys després de Rafel, vas participar en un col·lectiu d'autors poètics que va tenir certa anomenada. Us volia preguntar si... O sigui, què canvia la primera obra a la vostra vida? Com he dit abans, tu has tingut una vida X fins que hi ha un moment que hi ha un llibre que està a les llibreries amb el teu nom i a partir d'aquí passen una sèrie de coses, entrevistes als mitjans, no sé si
amb Rafael Mastaní, ni que sigui el mitjà local de Llucmajor, però abans no les tenies, crítiques de gent que no coneixes i cada cop i volta es posa a opinar sobre una cosa que no has fet, i després una possible consecució d'una ambició més gran, com pot ser, escolta, jo he vingut a transformar la poesia catalana, jo he vingut a intentar fer que la narrativa catalana millor, jo he vingut a intentar explicar la història d'un personatge impagable però que el món ha de conèixer. Com veu gestionar aquesta primera novetat en la vostra vida, que és, hòstia, ara he de dir coses, em pregunten coses, ara hi ha un tio que diu coses del meu. Com recordeu aquest moment? Pots començar tu mateixa, Cristina. Les crítiques, ressenyes, entrevistes, exposició pública. Jo no hi va haver un gran premi ni una cosa tan espectacular com això, no? Va ser gradual, per mi va ser, doncs, clar, es va obrir una porta, per mi és un moment molt lluminós. Suposo que tothom ho explicarà diferent, però allò que sempre havia fet, que era llegir, doncs jo ara podia fer-ho des d'un altre lloc. Per mi el canvi va ser aquest. I l'única cosa que, com que entre el primer llibre i el segon van passar molts anys, i el segon va tenir una altra trajectòria, doncs tampoc es va concretar una cosa tan de bon i platarem. Però sí, va ser com... Jo recordo molta alegria i va ser molt lluminós i és això, una porta nova s'obre, almenys en el meu cas, però sobretot té un punt de continuïtat, no? Almenys jo ho vaig viure així, no? Allò que sempre has fet, que és llegir, doncs hi segueixes sempre des d'un altre lloc, una mena de cosa així. Però i també i ara jo no puc deixar, o sigui, per mi no hi va haver camí enrere, això ja no sé, també cadascú, també hi deuen haver autors d'un llibre, no? Però per mi no n'hi va haver. No sé. Per tu, Núria? Sí, em poso la jaqueta perquè no m'ho perdoneu. Contesta el Sebastià mentre posa. Doncs, sí, clar, aquesta diferència que és de no haver publicat, de publicar la Notes de la teva vida, jo, el Rafael, el que recordo més estima va ser algunes ressenyes que va tenir, que van ser positives, una d'elles d'en Francesc Parcerís, que seu aquí, que m'ha fet una il·lusió enorme, que hi hagués una ressenya d'un poeta que jo admirava i admiro moltíssim i que de sobte hi hagués allò que havia fet jo, doncs li semblava que estava bé, etc. Però les possibles ínfules, doncs, també que t'agafen naturalment, sobretot quan ets jove i tal, penses, hòstia, jo aquí fotré no sé què, però se te passa ràpid. En el meu cas, quan va sortir Rafael, jo encara estudiava a la universitat de les Illes Balears, i van passar dues anècdotes, però que per mi donen una idea del que parlem. És a dir, d'una banda, això que hem de contribuir a la nació i a la cultura i tal i qual, també ho pensava, però quan va sortir el llibre vàrem organitzar una Big Bang entre l'editorial, jo mateix, i ara ja no existeix, però la Caixa de Balears, la nostra, que es deia, que va ser desintegrada dins l'espai-temps quan van ser desintegrades les caixes en general, tenia una obra social on organitzaven coses culturals i tal, i me van proposar de fer una presentació del llibre, que la va fer el Damià Pons, que era aquest professor d'aquí parlàvem abans, que també m'havia animat molt a escriure uns anys enrere, que també va ser molt important i que va ser ell qui va anar a llegir el senyor Pons, l'Iglai Moret, etc. I jo n'estava molt confoi i se feien targetons encara de les presentacions. I jo tenia targetons que s'enviaven a la gent i es donaven i tal, que de tal dia es fa una presentació a tal banda de tal llibre. I em vaig penjar un en el tauler d'anuncis de l'aula.
I després me'n vaig anar al bar de lletres, que era on jo vivia, bàsicament, i estava allà a la barra, i amb això veig 5 o 6 dels meus companys de classe que, molt seriosos, diu, escolta, diu, venim, hem de parlar amb tu. Dic, hòstia, dic, vale. I m'envolten i me diuen, tu ara estàs molt content perquè has guanyat un premi i publiques un llibre. Diu, però no és escrivint versos que salvarem el país. Dic, hòstia, dic, doncs ja està, dic, a fer punyetes, dic, doncs no salvarem el país, què farem? I l'altre, encara més així, també dins la mateixa universitat, un dia que, pocs dies abans o després d'això que acabo d'explicar, vaig a lavabo d'homes, on els homes orinen trets, com se sap, i estava jo fent això, i el del costat, que també estava miccionant, em diu, escolta, diu, tu ets tal, i va dir el meu nom. Dic, sí. Diu, enhorabona, has guanyat un premi. Dic, sí. Diu, tinc ganes de llegir el teu llibre. Dic, gràcies, clar, els dos pixants, no podíem ni donar-nos la mà ni res. Aleshores, això va ser... Quan somiaves ser poeta no t'imaginaves. Els meus primers feedbacks, que es diu, del públic, i ja està. Núria, de tu s'ha dit que vas tenir una entrada de cavall sicilià en de les lletres catalanes, en Terres Mortes. Abans parlàvem en privat tu i jo, potser l'entrada de cavall sicilià que va fer Pla amb Coses vistes es pot arribar a aproximar amb el Terres Mortes, perquè en els últims 30 anys de la nostra literatura pocs cops ha passat el que va passar amb el llibre de la Núria Bendicho, que no va guanyar el Premi Agrama. Malgrat ser infinitament millor que el llibre que el va guanyar. Això és una cosa cíclica, el que va passar. Aquest cop sense Pla i Fuster, fotent-se de discussions tropicals. Com t'ha canviat la vida, aquest llibre? Bueno, sí, podríem parlar-ne hores, no? Només tens 6 minuts. Bé, o sigui, per mi va ser desastrós, perquè, és a dir, jo tenia aquesta idea de veure, això era un deliri infantil, no? És a dir, jo em trobava en la infantesa, per més que tingués 25 anys, encara vivia en la infantesa, i de volta va succeir una cosa que no esperava, o que no vaig preveure. En primer lloc, jo no sabia que existien els editors, això per exemple. Tampoc vaig preveure que mitjans de comunicació em volguessin fer entrevistes. No vaig preveure que ningú em preguntés qui era jo no sabia qui era. M'explico, clar, llavors diuen, no, però tu qui ets, d'on vens? No ho sé. Bueno, això, clar, ara m'he de crear un discurs de mi mateixa que no havia previst, que no porto preparat, i és que clar, l'he de treballar, això també és una altra, no? El discurs de tu mateix públic és una altra novel·la, no? I per tant, no me l'he preparat, jo això no ho he creat. I per altra banda, clar, el temps que t'exigeix, la comunicació, ara vine aquí, ara vine allà, és a dir, hi ha com una estructura muntada, preparada perquè no escriguis mai més una bona peça. I això, que ara ho dic, perquè han passat 5 anys i he pogut reflexionar, me n'he pogut allunyar, bé, em va costar molt de gestionar el moment, perquè jo estava deixant de ser jo. Jo em vaig obrir Twitter per veure què es deia de Terres Mortes. I de cop i volta em vaig trobar que jo ja llegia per mi mateixa. Jo llegia pensant, aquesta frase bona, la penjaré al Twitter, com demostrant que estic llegint aquesta novel·la. Clar, de cop i volta, jo era una persona totalment diferent a qui era jo abans. Jo si hagués mantingut aquesta identitat estranya, de que em vaig veure presa en aquest temps, jo no hagués escrit mai més res. No? I bé, hi ha com una... Bueno, jo crec que has de saber jugar les cartes. Hi ha escriptors que pel que he pogut observar, la seva finalitat és aquesta, no? És a dir, l'exposició pública, el poder parlar, el poder... En
vaig haver d'allunyar-me i costa molt dir que no quan se't demana, dir que no quan se't reconeix, dir que no quan no, però és que realment, no sé si està d'acord amb mi, però jo crec que és a dir, jo havia d'intentar seguir en el meu deliri de joventut, perquè la realitat ja t'imposa prou exigències i et va intentant arrencar de la teva soledat i ho va ensenyant, jo havia d'intentar mantenir aquest deliri amb tots els meus gestos possibles, per no sé si m'he explicat bé. T'afectaven més, o sigui, us afectaven més en aquesta aparició en l'escena? Us van afectar més les crítiques o us va afectar més aquesta no construcció d'un discurs personal que és jo fins ara era una persona normal i corrent i ara soc escriptor o escriptora. Ara soc un autor a qui li fan preguntes i he de respondre el que deies tu dient, jo soc això. Quina de les dues coses creus que et va generar més tensions o més ansietat o més incomoditat? Bueno, també les crítiques no... És a dir, torno al deliri, però és a dir, en el moment que tens un deliri que treballes per la nació catalana, la gent no importa. És a dir, els lectors no importen. Importa treballar, importa el que tu vols fer i en aquest sentit jo tinc molt clar què vull fer, per tant, el que pensin de mi o de la meva obra per mi no és rellevant. Ara, tot el tema de la construcció personal, sí, és complicat perquè a més, és a dir, jo he pensat molt en això, però hi ha un punt que no pots quedar pres, perquè tu pots exposar unes opinions polítiques i que el teu orgull, la teva por al canvi, faci que les hagis de mantenir anys i panys, quan tu realment has de poder canviar, has de poder... És a dir, hi ha molta gent que es crea una construcció, jo també he molt assaig, dins l'àmbit teòric, per exemple, passa molt, és a dir, hi ha una persona que comença fent un llibre amb una tesi concreta, aquesta tesi va ampliant, van passant els anys, aquesta tesi forma part de la seva personalitat, ja no se'n pot desprendre i per més que està arribant a llocs que no es poden demostrar, que són del tot sonats, que no, en queda presa, I, clar, jo pensava, és que això a mi no em pot passar. És a dir, jo, quan mostri orgull, després he de reconèixer aquest orgull. Quan mostri alguna cosa, l'he de trencar, perquè si no, no seguiré avançant. No sé si m'estic explicant. Sí. En el vostre cas? Doncs molt bé, això de no quedar pres. Jo no vaig viure cap canvi de condició metafísica com ella. Va ser molt més discret. I condició laboral, perquè canvis personals també... No, laboral no, perquè l'escriptura, almenys en català, dona per malviure, laboral per aquest nivell, No, a veure, d'això que dius de no quedar pres, jo no ho he experimentat, perquè, ja us dic, la meva vivència és una altra, però d'això de les crítiques sempre és clar que afalaga molt, l'últim llibre que he fet, el Marxerons, m'ha sortit una pilera de crítiques, però jo vaig pensar, afalaga a un nivell d'ego, però això és una cosa. Però aquí el que compta és, d'acord, jo ara no sé el que vull fer, com és i de quina manera. I això que vaig fer, jo sé que hi ha coses que funcionen i hi ha coses que encara no funcionen. O sigui, és com una cosa de tu mateix i en el que fas. Una altra cosa és el soroll de fons, que a nivell agòtic, mira, doncs hem anat molt bé, però no sé, no és cap... Sí, és que jo ara pensava que hi ha una qüestió que del que explicava la Núria, que és una diferència, en aquest cas generacional, i és que quan la Cristina i jo publicàvem els nostres primers llibres, no hi havia xarxes socials. No sé com hauria estat, però canvia completament. I el sistema literari era diferent, és a dir, no absolutament diferent, però ara diria que és més viu, però també genera més això que en diuen hype. És a dir, a cada temporada hi ha un llibre o dos, preferentment d'autors joves o molt joves, que són de Ponga, que són no sé què, que tal i que moltes vegades, òbviament no és un cas de Terres Mortes, que és una novel·la
excepcional, i no ho dic per fer la pilota, però és el que penso. Però és una novel·la que ha resistit el hype i resistirà el que sigui, resisteix el temps perquè és una novel·la molt bona. Però després, moltes novel·les i moltes carreres incipients es cremen en aquesta mena de foc d'encenalls inicial. I això, en la nostra època, era un perill que no tenies perquè senzillament no passava això. És a dir, publicaves un primer llibre, potser havies guanyat un premi, potser no, és igual, en 3 o 4 entrevistes, ho dic molt bé a la revista del poble, no sé on més, i potser en algun lloc, no sé, a l'Avui i a la Vanguardia, i ja estava. I continuaves la teva vida tal qual. És a dir, si t'havies cregut que havies arribat a no sé on, doncs no havies arribat a lloc. Era, en aquest sentit, materialment era bastant més senzill. I jo crec que la Núria, per exemple, la van manejar molt. Perquè jo ho recordo que hòstia, m'ha donat una turra aquesta noia que en part està bé, però en part dur això que ho has de gestionar, etc. Jo no vaig tenir la sensació d'haver de gestionar res en particular, tret d'anècdotes com aquestes que he dit. I, en canvi, el que fa molta il·lusió és això que deia la Cristina, per exemple, que la Lídia se segueix llegint, que surti ara en castellà, per exemple, i en el meu cas, doncs, l'any passat va fer 30 anys que va sortir Rafel, i que Lleonard Montaner, que és una editorial magnífica de Palma, la volgués editar el llibre, la seva col·lecció de poesia, La Fosca, que és excel·lent, i que fos idea de l'editora, de la Maria Montaner, que va venir i em va dir, escolta, és que l'any que ve fa 30 anys que vas publicar Rafel, i vaig dir, hòstia, 30 anys, home, ho sabia i no ho sabia, que no estàs al cas, no? I això és el que, si de cas, no sé, el goig, després passat el temps, és aquell. El nostre amic Josep Pla, després de Roses Vites, va publicar un llibre poc següent, i ja ho hem vist abans amb la xerrada, que quan enviava cartes al seu editor li deia i el següent serà verd i el següent del següent serà groc. I n'hi endossava 5 o 6. Us ho dic perquè per anar tancant ja l'escriptor Albert Forns, que va guanyar el Premi Document del 2011 amb Albert Serra, amb una novel·la que es deia Albert Serra, al cap d'un temps va escriure la segona novel·la, que va guanyar el Premi Anagrama, i que comença dient el més difícil d'escriure un llibre és escriure el següent. Sí. Clar, hem parlat del primer llibre i volia tancar la xerrada amb una reflexió sobre aquesta frase de Albert Forns i sobre si esteu d'acord o no. La Núria encara no ha escrit el següent. Ja t'ho he dit abans, que no l'has acabat, perdó. No has publicat el següent. Tu, Sebastià, després d'aquell Rafel, n'has publicat moltíssims i molt premiats, i tu, Cristina, després d'aquest primer llibre, també n'has publicat més. I penseu sovint en el primer llibre. I sobretot, com veu encarar l'endemà del primer llibre a nivell de producció, d'escriptura, de nou horitzó de publicació, etc. Creieu que l'Albert Forns té raó en això que diu? Que el més difícil d'escriure un llibre és escriure el següent? A mi això m'ho va dir en Jordi Coca un dia, també, va dir, qui es imagina que el més difícil sempre és el segon. A mi em va passar que entre el primer i el segon van passar, o sigui, la vida va passar per endavant i van passar moltes coses, de la malaltia, de salut, en fi, moltes coses. Llavors, jo vaig quedar en stand-by uns anys, jo tenia una cosa iniciada, però a més, com que tot el que jo escric, primer sempre hi ha molta feina de documentació, perquè a mi m'interessen els documents, doncs tot és molt lent, no? I allà va quedar quiet, i entre el primer i el segon jo crec que van passar potser 13 anys. Llavors, no, jo no hi penso molt. Jo penso molt què estic fent ara, com puc resoldre algunes coses que sí que vull resoldre.
No, la veritat és que ha estat una sorpresa, ha estat un plaer, ha estat un gust que estiguem aquí parlant d'aquesta manera, però no, jo francament no d'allò. I és més, ara que hi he tornat, perquè jo ja el tenia escrit en castellà, però haver revisat, suposo que va quedar allà fa uns anys. Ostres, Ara ens de molt. és que jo ara no ho escriuria d'aquella manera. Per què? Però perquè jo ja soc un altre. Però perquè quan passen uns anys a la vida, és el que deia abans, acumulem moltes vides, no? Ja som uns altres. Però, clar, jo vaig escriure aquell llibre, o sigui, vaig decidir a mi mateixa que això havia de ser d'aquella manera, aquest objecte era així, no? Ja ho dic així, no? Però no, jo no hi penso, francament. I també volia dir que abans, cosa que em fa molta il·lusió compartir-se avui, la primera persona que em va presentar el primer llibre va ser en Xavier Pla, de Girona. I avui, veníem conduint i pensava, quatre coses, i pensava, quin plaer, quina luxe, i en Jaume Marcorba, però és com em presentava el Xavier. I sí que des d'aquí, moltíssimes gràcies, perquè clar, era... Tu, Sebastià, ara que has fet la revisió, al Rafael, has tocat alguna cosa? Sí, jo vaig tocar coses. No vaig escriure el llibre ni de bon tros, perquè en part també m'hauria semblat fer trampa, per dir-ho així. És a dir, sobretot un llibre en què l'autor, és a dir, jo en aquest cas era tan jove que, de fet, vaig posar una nota al final que me semblaria trampós que el senyor de 50 i tants que soc ara es manés o escrivís el jove de 21 que va escriure el llibre, no? És a dir, però sí que vaig retocar coses que eren, que eren flagrants, no? I d'altres que no eren flagrants, però que tampoc passa res, perquè si faig tal, doncs, home, hi ha una millora que jo crec que ens la poden permetre sense falsejar el poema, respectant la manera la veu d'aquell poema. Va ser difícil per tu escriure el següent llibre de Rafael? Difícil no, me vaig complicar la vida jo sol, que és una altra història. Vas voler-te autosuperar? Sí, vaig fer una cosa conceptual, no sé què, i aleshores és un llibre desigual. És un llibre que, per començar, es titula Apoteosi del segle, que és un títol així molt rimbombant. Et vas engorilar. Sí, exacte. Però bé, és un llibre, això, és un llibre de poemes també, i és un llibre desigual, que jo ara me'n quedaria alguns poemes i d'altres no cada, i ja està. I Núria, això que estàs escrivint però encara no has publicat, com ho tenim? Bé, no. És la pregunta que s'està fent. Jo volia dir que s'ha de deixar enrere el primer llibre, i el segon i el tercer, no sé si realment, perquè, és a dir, hi ha... A veure, en primer lloc, jo defenso que els escriptors han de copiar. És a dir, quan jo vaig publicar Terres Mortes, la gent em deia, has fet una cosa molt estranya, i jo deia, és raro perquè només he copiat. Faulkner, Catalina Albert, Vallmitjana, Bertrana, i són tots, no? Thomas Bernhard, o Bernhard, no ho dic, que se m'ho diu Bernhard, per exemple. No? És a dir, llavors, jo crec que s'han de copiar els mestres. Ara, has d'intentar no copiar tu mateix. Jo crec que els primers llibres, les obres anteriors, com deies tu, s'han de reconar, quan les llegim de nou, jo no ho penso fer mai. No ens reconeixerem, o potser pensarem, jo no ho vull citar d'aquesta manera, però hem d'intentar deixar enrere estructures velles, estructures gramaticals també antigues, i llavors, per mi, Terres Mortes és com si ja no existís. Jo ja us ho he dit, per mi, acabar un llibre és abandonar-lo per fi perquè em molesta molt. I després, com tu deies, a la vida passen moltes coses. Jo ara aquests últims anys he sigut mare de 2 criatures, de Narcís i en Vicenç, la meva vida ha canviat, ha adquirit un nou sentit que competeix amb el literari, cosa que no pensava que es passegués mai, això també és estrany per mi, i no em ve de gust escriure una tragèdia, per exemple, no em ve de gust, perquè ara mateix la meva vida
tot i que em passen tragèdies, tampoc les visc d'aquesta manera, no? És a dir, estic en un altre esperit dins la vida, no? I aleshores, com que tinc totes aquestes zones al cap, bé, vaig haver de decidir quina feia. I ara la novel·la és còmica. Poder, per la gent no serà còmica, però pels sencers, que jo soc bastant sí, perquè tenim aquest humor negre català que ens caracteritza, no? I clar, com que no és una obra tràgica, els referents havien de canviar, no? Havia de copiar uns altres autors, no? I ara estic molt centrada en l'obra d'un dels altres autors que a mi m'obsessiona, perquè crec que és, bueno, no pot que ho sé, però tothom li diu Zola, jo li dic Zola, a mi m'és Zola, o sigui, per mi Zola és un referent indiscutible i com que la novel·la és la història, una part de la història d'un pare. És una novel·la de molts personatges, no? No contaràs molts, evidentment, però és a dir, no sé, però clar, jo necessitava un Zola aquí. És a dir, novel·les que entren, que surten grotescos, que se'n van, que diuen la seva, que tal, que s'hi queden, que mengen, no? Jo necessitava això. Llavors, bé, són coses molt diferents, perquè... I després, com que Pla últimament m'interessa, i vaig llegir El soldat de Baltimore i m'interessa molt, de l'altre Pla, doncs em comença a interessar l'autoficció. I no pensava que... Bueno, no pensava que... Bueno, mai hagués pensat que m'interessaria, però bé, m'agrada jugar amb la realitat que molt bé, m'agrada anar pensant des d'un joc literari que m'ha succeït, no? I al mateix temps treballo amb dues coses. Sí. Molt bé. Si teniu alguna pregunta, queden pocs minuts ja, perquè el grup d'apologetes de Josep Pla en un moment de la nit també tanca. Així que si teniu alguna pregunta per aquests tres tòtems que ens han brindat aquesta conversa tan interessant, crec. No? No hi ha preguntes. Potser només la lectura de coses vistes... El seu està avorrit, no sortia com volia. No, només si podeu explicar, si heu llegit les vistes, si ja l'havíeu llegit, si no el voleu llegir, una mica per tancar el cercle. Perquè els hi de coses vistes ara l'he llegit com a llibre, diguéssim, en aquesta edició. I jo havia llegit textos d'aquest llibre, és a dir, això segur, però com a llibre és ara que l'he llegit. I tots els de Pla sempre es gusten. I tot el que heu anat explicant jo, més o menys, em dic que he après moltes coses, no em vaig amb un cap ple d'idees i un cap planiat i és realment fascinant veure l'inici d'una trajectòria, d'una carrera tan... qualsevol adjectiu que poden posar serà escàs, tan imprescindible, diguéssim, com de Josep Pla. Però és un llibre que, això que de la permanència, 100 anys després s'aguanta perfectament, es llegeix, jo crec que amb el mateix gust que el devien llegir. I m'ha fet gràcia veure les heu comentat durant el dia, això que deien les ressenyes que estan aquí a l'exposició d'en Carné, que dona títol en aquesta trobada, i després la d'en Segarra, i la d'en Garcés, que diu, està molt bé, però diu unes papades i diu uns estirabots i es deixa dur per la seva, això m'agrada molt, la seva dèria, com no diu Epaté la Bourgeois, diu despertarà el burgès. I això m'agrada molt. Jo l'he rellegit, però és curiós això com tu t'adreces als textos. Sempre depèn de quina expectativa hi vas, no? Jo l'havia llegit, però ara l'he rellegit amb aquesta consciència que era la primera obra de Pla. I això me l'ha fet llegir molt diferent, no? I sí, clar, és que té una punta que li passen els anys i la segueix tenint. I sí, clar, com que està ben explicat, ben prologat, allà ja hi vas veient tot el pla. Hi veus el paisatge, hi veus totes les coses.
però sobretot hi veus aquesta escriptura, aquest punt de Murri, que heu explicat en mil coses, doncs allà també hi és, no? I jo l'he tornat a disfrutar molt, però a més me l'he llegit això, amb plena consciència que era el primer que l'altra vegada no el vaig fer, o sigui que bé, que bé. Jo el volia llegir, però no l'he llegit perquè és que últimament tinc un mal vici, que és que, és a dir, abans de llegir una novel·la, últimament llegeixo els articles acadèmics o tesis que hi ha d'aquesta novel·la. I és una cosa molt estranya que m'està succeint els últims temps, que no he fet mai, i llavors vaig dir, bé, la intenció era llegir, però vaig dir, com que sentiré parlar del llibre, doncs ho faré després. Però crec que ho he de variar, perquè abans parlàvem amb en Jordi i amb tu, que et fas gran i ja no t'emociones de la mateixa manera amb les novel·les com quan eres jove. I quan en trobes alguna és una cosa insòlita. I jo crec que això que faig, que em trobeix encara més, que no m'emocioni, perquè, és a dir, per tant, jo no estic d'acord amb això. No? Uf, a mi passa. Potser és que abans vas a la tesi i has de deixar la tesi. No, jo tampoc, que va, és... A mi me segueix passant això que he dit, que m'agraden les històries, i per històries entenc tot el que sigui que me transmeti. I és veritat que, evidentment, aquí deixes ofici, veus a venir les coses, etc. I tal vegada costa més que algú te sacsegi, no? Però quan ho aconsegueixen, no hi ha res que me faci més feliç. O t'emociona més veure com han resolt coses. Això també, que abans no ho haguessis percebut. Exacte. Hòstia, ningú ha fet això, brutal, o com ho ha fet això. És com, també té això. Clar, jo em referia que quan jo era jove, Ruspietto. No, bueno, és a dir, quan era més jove. Quan era més jove, amb Ruspietto, i tot m'agradava. És que inclús allò que no m'agradava em generava sensació. Me llegia bones idees del detesto, no? Era una cosa, era una lluita. Però, en canvi, ara, clar, sí que és veritat que, evidentment, és un clàssic, no m'han funcionat de clàssic, el drama humanitat, però molts llibres de l'actualitat, que sempre llegeixo molta literatura actual, no? Doncs poder no tant, saps? I jo crec que quan era jove els hagués agafat i sí que m'hagués encantat. Ja. Sí, sí. Però m'has d'exigir criteris, tampoc s'interessa. Jo volia dir que no sé quin moment del dia s'ha dit que Israel 1957 no era un llibre massa bo. A mi m'agradava molt. Que me'l vaig passar molt bé llegint-lo i que fa molt bé que el vaig llegir, però el vaig llegir amb admiració i per com està escrit i perquè dius, home, és veritat que Israel estava en la seva fase de propaganda i tot això, però, home, tampoc hi havia tant de periodistes en aquell moment que anessin allà i expliquessin des de sobre el terreny el que estava passant, que el que estava passant era importantíssim. Vull dir que vaja, que res. Doncs ho deixem aquí, no? Sí, vaja. Moltes gràcies.